La trobada entre línies és una campanya que el que vol és acostar els nostres escriptors i escriptores que escriuen en valencià als dinamitzadors i a tots aquells coordinadors de clubs de lectures en biblioteques, en associacions culturals. Esta trobada és un bon aparador per a que sàpiguen que les persones que escrivim són persones accessibles i per a que sàpiguen que poden comptar amb nosaltres per a qualsevol tipus d'activitat. Sobretot en valencià és una manera d'apropar-nos al lector, una manera també de veure la mateixa novel·la des de diferents perspectives. Iniciatives com aquestes que posen en contacte els mediadors o lectors amb els propis autors i autores permet que els autors expliquen bé les seues obres d'una manera planera, directa. Sí, jo recomanaria aquestes trobades perquè és el punt de contacte amb gent que pot establir unes connexions amb molta més gent que de normal nosaltres no seríem capaços d'establir aquestes relacions. Participar en aquesta trobada ha suposat poder comptar amb la participació d'un públic que ja ha acollit molt bé totes les novel·les i ha fet preguntes molt interessants. Jo com a lectora també estic en clubs de lectura i recomano moltíssim que la gent s'unisca perquè és una altra manera de llegir.